nam sibilan quidin cumis, ego ipse oculis meis, quidiem pendere ampola, et cumin idi pueri dicerem. Sibula sit celest, responde Battila, apothales celo. Jo sé que vostè veu molt poca gent. Tothom parla de Brown com d'una figura llunyana, gairebé mítica. Jo dubtava de venir a visitar-lo. Em feia una mica de por. Per? Ja ho comprenc. Per espatllar tot el que toco. Sempre m'he equivocat. En el fons estic meravellada que m'hagi rebut i em pregunto ara el que pot pensar un home com vostè per a la irrupció en la seva vida privada de persones dels grans mitjans de difusió, com televisió i premsa. He de respondre amb un epigrama? Si li sembla. No, li respondré amb una altra pregunta. Prefereix viure sola en una habitació o en una claveguera per on passin desenes de canonades? Sol en una habitació. Naturalment. Llavors, per què m'ha rebut? Oh, està molt clar. Es queda a creure que li és completament indiferent respondre o no a les meves preguntes? Miri, tota la meva vida havia cregut que sabia alguna cosa. Després va arribar un dia estrany i em vaig adonar que no sabia res. I les paraules s'han buidat de sentit. Potser nous elements s'han introduït en la vida de l'home, com una força viva. Em refereixo a la mecanització creixent i de la seva influència antipoètica i alienant sobre l'humanitat. Sí, també, però al mateix temps crec que tot això és temporal. Penso que hi ha una mica de germinal en l'humanitat que el pot fer sobreviure la mecanització. Crec que una bona part de la consciència humana sobreviurà malgrat tot i serà capaç de lluitar contra les forces de la inconsciència. Però en quins mitjans? En l'art. Un dia va escriure: l'art és un fluid que es mou més enllà i per sobre dels homes. Oh, els mitjans. Jo ja no sé res. He oblidat fins al nom del filòsof grec que deia que res no existeix, però que si alguna cosa existís seria incognoscible i que si es pogués conèixer no es podria comunicar. Abril és el mes més cruel? Elliot. Sí, la pluja de primavera ens pot donar nova vida, però per ell només despertava arrels mig adormides. L'hivern ens manté calents. Quan es trobam malament, és millor oblidar i adormissar les emocions com si fossin tubercles secs. Així, el món actual no és més que un magma de perdició per al que no hi ha cap via de salvació. No és això. El món contemporani no existeix. No hi ha res que no estigui en relació amb el passat i amb el futur. El món actual és una fusió, un arc en el temps. Però ho repeteixo, he arribat massa tard a l'incertesa total. És una constatació o una veritat que el fa patir? És una cosa que ha arribat pel sofriment. Sí, pel patiment. Així doncs, si el món actual no existeix, no existeix, per tant, un home contemporani. Això és, no existeix un home contemporani. Existeix només un home
que pot tenir una major consciència dels errors. Potser no hi compres bé. Arròs o horrors? Arròs i horrors, tots dos. I els més imbècils són els que pensen que saben alguna cosa. Jo, per contra, he arribat massa tard al dubte. Què el lliga al món des de que ha arribat a la suprema certesa de la incertesa? Res el lliga a la vida. Tot el que s'abandella és un caramull d'imatges trencades. Senzillament ens limitam a viure d'una manera superficial i no ens molestam en juntar el pensament amb idees significatives. I jo, que imaginava que aquest coneixement pur, el do de la bellesa, proporcionava la pau i la bellesa. Sí, pot aportar la pau. El món és supremament meravellós. Déu meu, tot això són pur clixés. Em cansa tant formular dues frases una mica difícils. Pot treballar encara? O el posseix de tal manera la gran incertesa que fa inútil qualsevol esforç creador, sigui el que sigui? No, ja no treballo. Res faig. No veig de quina manera em podria interessar conèixer nous aspectes de la realitat. M'he convertit en un illetrat i analfabet. Sí, ensumo a la letàrgia i contemplo. Dubto. Llavors, segurament em dirà, en mirant-me, què representa aquest rostre absurd que pertany a la realitat i que em fa preguntes com si jo també pertanyés a la realitat. Per tant, li prego que m'excusi si l'he importunat en les meves preguntes. No, no s'excusi. Vostè pertany al cosmos. Participa, doncs, de la seva lògica per aquesta minúscula parcel·la de la veritat que ell posseix. Jo, per contra, ja no segueixo sent... Ja no segueix sent què? Ah, no segueixo sent. He perdut el poder d'arribar al fons del meu pensament en paraules. És tot tan difícil, tan inútil. Va ser inútil corregir la terra eixorca? No va ser fàcil. Eliot imprimeix a la seva poesia un ritme personal, una qualitat identificable, no solament de so, sinó també d'estil. El seu volum de poesia és el millor que s'ha escrit des de... Per la meva tranquil·litat, prefereix deixar la data lliurada a la seva imaginació. En la terra eixorca, l'autor descriu la vida fastiguejada dels habitants de Londres com exemple de ciutat industrial del món modern, una realitat social i complexa, fruit de la devastació de la Primera Guerra Mundial, i que es pot superposar al temps actual. Sí, i això es mostra en el poema a través d'un pont. Uh-huh. El pont de Londres és la nova torre de Babel, en què tots parlen idiomes diferents i en la qual no és possible la comunicació entre les persones. És el món actual. Adonar-se'n i desitjar-ne la seva caiguda és l'imprescindible punt de partida per canviar la situació. Poc abans dels últims versos, el pont de Londres, que esclavitza la gent, cau, el que representa la possibilitat de la salvació i la llibertat. Repeteixo, he arribat massa tard a l'incertesa total, però a favor d'Eliot, confés que el continuo llegint repetides vegades i no tinc més remei que admetre, diantre, que l'individu sap escriure. Thank you.
Abril és el mes més cruel. Brostant liles a la terra morta, barrejant memòria i desig. Removent les arrels mig adormides amb pluges de primavera. L'hivern es mantenia calents, cobrint la terra en neu d'oblit, nodrint un poc de vida en tubercles secs. L'estiu ens va sorprendre arribant per damunt l'estamp exercí, amb un ruixat. Ens vam aturar a la columnata i continuàrem, sota la llum del sol, cap a l'Hofgarten. I vam prendre un cafè i parlàvem durant una hora. Vingar keine Russin, està maus lituanen, echt deutsch. I quan érem infants, estant a cal arxiduc, el meu cosí em va portar en trineu. I vaig tenir por. Em va dir, Marí, Marí, aferra fort! I patinaven cap avall. A les muntanyes, aïllat i sense lliure. Llegeixo bona part de la nit i a l'hivern me'n vaig al sud. Quines arrels s'endinsen més? Quines branques creixen d'aquestes pètries escombraries? Fill, tu no ho pots dir ni imaginar perquè només coneixes un munt d'imatges trencades. On bat el sol i l'arbre mort no ofereix aixopluc, ni el gri aporta com sol, ni la roca seca fa remor d'aigua. Només hi ha ombra sota aquesta roca roja. Vine a l'ombra d'aquesta roca roja i em mostraré quelcom diferent de la teva ombra encalçant al matí, o de la teva ombra a la tarda allargassant-se per trobar-te. Et mostraré la por en un grapat de pols. Em donava jacints per primera vegada fa un any. Em deien la noia dels jacints. Però quan tornàvem tard del jardí dels jacints, amb els teus braços reblits i els cabells banyats, jo no podia parlar. I els meus ulls s'entelaven i no em sentia ni viu ni mort. I no sabia res. Mirant dins el cove de la llum, el silenci. Madame Sosostris, famosa vident, tenia un fort refredat. Tot i això, se sap que és la dona més sàvia d'Europa, amb un joc de cartes pervers. Vet aquí, deia ella,
La vostra carta. El mariner fenici ofegat. Aquestes són les perles que foren els seus ulls. Fixa-t'hi. Aquí tens la vella dona, la dama de les roques, la dama de les situacions. Aquí l'home dels tres bastos i aquí la roda. I aquí el mercader borni. I aquesta carta, que està en blanc, és alguna cosa que du a l'esquena, que no puc destriar. No troba el penjat. Temeu la mort per aigua. Veig multituds, gent caminant en cercles. Gràcies. Si veieu l'estimada Mrs. Ekiton, digueu-li que li duré l'horòscop jo personalment. Avui en dia s'ha d'anar molt de compte. Ciutat irreal. Sota la boira marronosa d'una matinada d'hivern, una gernació fluïa per London Bridge. Tants eren que mai no hauria cregut que la mort n'hagués retuts tants. Exhalaven sospirs, breus i espaiats, i cadascú fixava la mirada davant els seus peus. Fluïen costa amunt i davallaven per King William Street, fins on St. Mary Woolnoth anunciava les hores amb un so esmorteït en el toc final de les 9. Allà vaig veure un conegut i el vaig aturar cridant: «Stetson! Tu que estigueres amb mi en els vaixells de Milae! Aquell cadàver que plantares l'any passat al teu jardí ha començat a germinar! Florirà un guany! O les sobtades gelades han fet malbé el seu jaç! Oh, m'entén el gos allunyat! Ell és amic dels homes! O les urpes el desenterrarà de ben nou! Tu, hipocrit lector! Mon semblable! Mon fred!» La cadira on ella seia, com un tron brunyit, lluïa en el marbre, on el mirall era sostingut per un entallat de parres en raïms, d'entre les quals un cupidor d'or espiava. Un altre ocultava els ulls darrere l'ala, duplicant les flames dels canelobres de set braços que reflectien la llum sobre la taula alhora que la brillantor de les joies sortia al seu encontre. Des dels estoigs de setí, esclatant en rica profusió de fioles d'ivori i vidres de colors. Destapats, emergien els seus estranys perfums sintètics, ungüents, pólvores o líquids, desconcertant, confonent i ofegant els sentits en les olors. Remogudes per l'aire fresc de la finestra, aquestes flaires s'encendien, alimentant les allargassades flames de les candeles. Enviaven el fum cap a l'enteixinat, distorsionant el disseny de l'enconfrat del cerràs. Feixugues fustes del mar, incrustades d'aram, cremaven verd i taronja, emmarcades per la pedra de color, dins la trista llum en la que un dofí gravat nedava. Damunt la lleixa de l'antiga xemeneia s'hi podia veure com si una finestra s'hagués obert a la silvana escena. La transformació de Filomela, a qui el rei cruel va forçar tan salvatjament. Així tot,
el rossinyol omplia tot el desert amb veu inviolable. I ella encara gemega i encara persegueix el món. Jack, Jack, ora és malèvoles. I altres monyons, mustis del temps, eren reflectits a les parets. Figures de mirada estàtica, guaitaven inclinant-se, silenciant la cambra tancada. Renou de passes que s'arrosseguen per l'escala. A la llum del foc, sota el raspall, els seus cabells s'escampaven tantment llengües de foc, resplendint en paraules, per després romandre salvatgement quiets. Sí, molts. Queda't amb mi. Parla'm. Per què mai no parles? Parla. Què penses? Que mai no sé en què estàs pensant. Pensa. Pensa en què ens trobem en el carreró de les rates, on els homes morts perderen els ossos. Què és aquest soroll? El vent sota la porta. Què és aquest soroll ara? Què fa el vent? Res. Absolutament res. No veus res? No recordes res? Recorda aquelles perles que foren els seus ulls. Teu cap. Ets viu. O no? Però aquest ragtime shakespearià és tan elegant, tan intel·ligent. Què puc fer ara? Què haig de fer? Sortiré tal com vaig i caminaré pel carrer. Així, amb els cabells amollats. Què faran demà? Faran res mai? L'aigua calenta a les 10. I si plou, un cotxe tancat a les 4. I poden jugar una partida d'escacs, aclucant els ulls sense parpelles i esperant que algú truqui a la porta. In the town of Killaloe, in the merry month of May, when the roses and the hawthorn were in bloom,
A fair maid she passed me by, and at me she winked her eye, by the bright silvery light of the moon. It was true love at first sight, and for me it was a great delight. Quan el marit de Lil fou desmobilitzat, ja li vaig dir, no tenc pèls a la llengua, ja ho crec que li vaig dir. De pressa, sisplau, ja és hora! Posa't un poc elegant. Ell voldria saber que n'has fet dels diners que et va donar per arreglar-te les dents. Jo era, quan te'ls va donar. Treu-te-les totes, Lil, i fes-te posar una bonica dentadura. Ell t'ho va dir, ho jur, no puc suportar mirar-te. Jo tampoc no puc, vaig dir. I pensa en el pobre Albert, que ha estat 4 anys a l'exèrcit, i voldrà passar-s'ho bé. I si no ho fan tu, en trobarà d'altres, li vaig dir. Oh, vols dir? Digué ella. Tal com ho sents, li vaig dir. Llavors a sabre, a qui ho he d'agrair? En digué ella, amb la mirada penetrant. De pressa, sisplau! Ja és hora! Si no t'agrada, t'aguantes, vaig dir jo. D'altres en trauran profit si tu no n'ets capaç. Però si l'Albert se'n va, no serà perquè no t'hagi avisat. T'hauria de fer vergonya, vaig dir, semblar tan envellida. I és que només en tenc 31, no puc evitar-ho, digué ell encara llarga. Són aquelles pastilles que vaig prendre per desfer-me'n, digué. Ja n'havia tingut 5, i quasi va morir quan va néixer el petit George. L'apotecari va dir que tot aniria bé, però no he tornat a ser la mateixa. Ets ben beneïta, li vaig dir. Bé, si l'Albert no et deixa en pau, t'ho mereixes, li vaig dir, perquè et vares casar si no volies criatures. Presa, sisplau! Ja és hora! Aquell diumenge l'Albert era a casa, i tenien pernil rostit. I em convidaren a sopar per assaborir aquella delícia fumejant. Presa, sisplau! Ja és hora! Nanit Bill, nanit Lou, nanit May, nanit, au, nanit, nanit. Bona nit, senyores, bona nit, dolces dames, bona nit, bona nit. Bona nit. Estic summament agraïda per aquesta convidada que és seva. No vaig respondre a la seva pregunta a la meva carta sobre la influència de Persson en mi? Sí, senyor, ho va fer. Què li sembla ser director d'un editorial quan és un escriptor creatiu? He de guanyar-me la vida. Els meus escrits no m'aporten prou com per seguir endavant. Diria que només la teva sort que un tour de fosser a la literatura moderna hauria de sostenir-te tota una vida. L'he llegit una dotzena de vegades i cada vegada es desenvolupa una nova dimensió. Els mou l'ànima. Sí, vaig ser un dia escrivint el poema. Quin temps va estar per escriure aquest poema? Oh, en efecte, molt de temps. L'esborrany original tenia més de 100 pàgines, però Edgar Pound el va reduir un terç. Va fer una feina meravellosa d'edició i he d'estar-hi agraït per sempre. Però no hi ha una diferència, senyor, entre un escriptor creatiu i un artesà? He llegit els cants d'Edgar Pound i crec que hi ha més artifici en ell que imaginació creativa. Crec que està sent una mica cruel amb Edgar Pound i és com el meu gurú. No és també cert que el deixeble de vegades pot sobresortir el seu mestre? Deixem-ho així. No sé si cap altre poeta britànic està tan versàtil com vostè. Em va interessar especialment com profunditzava la filosofia índia. És possible que hagi vist a la Terra Xòrtia que estudia de prop l'hinduisme, cosa que em va despertar una nova manera de pensar. Què vol dir quan conclou la Terra Xòrtia la invocació Shanti, Shanti, Shanti? Hem pren la paraula Shanti com la pau que sobrepassa tot l'enteniment. La pau que sobrepassa tot l'enteniment.
La seva poesia sovint són massa cerebral, mancada d'intensitat emocional. Per què la poesia més moderna és tan cerebral? Són estèril, però col·lectors. És perquè vull presentar a l'home contemporani en la seva veritable forma. No vivim en una època que és terra xòrica on res creix excepte esbarzers i esbarzers. No hi ha roses al nostre voltant, només cactus. Llavors, pot dir que la meva poesia és un mirall de la realitat contemporània. Llegeixi, per favor, el sermó del foc. S'ha romput el tendal del riu. Els darrers dits de les fulles s'amuntatgen i s'enfonsen a les voreres del riu. El vent travessa la terra bruna, inaudible. Les nimfes han partit. Dolç Tàmesi flueix suaument fins que acabi el meu cant. El riu ja no arrosseia ampolles buides, papers de sàndwich, mocadors de seda, capses de cartó, llosques, ni altres testimonis de les nits d'estiu. Les nimfes han partit. I els seus amics, els desenfeinats hereus dels directius de la City, han marxat, sense deixar cap adreça. A la ribera del Lema em vaig seure i vaig plorar. Dolç Tàmesi, flueix suaument fins que acabi el meu cant. Dolç Tàmesi, flueix suaument, que el meu cant no serà alt ni gaire llarg, però al meu darrere, com una bufada de vent fred, puc sentir el cruixir d'ossos i una riallada d'orella a orella. Una rata rellisca suaument entre la vegetació, arrossegant la panxa llefiscosa per la vorera, mentre jo pesqueava pel canal Ombrívol. Una hora baixa d'hivern, just darrere la fàbrica de gas, meditant sobre el naufragi del rei, el meu germà, i la mort del meu pare, també el rei abans que ell. Cossos blancs, despullats sobre la terra baixa i humida, i ossos escampats en una petita golfa seca de sostre baix. Destorbats, només per les potades de les rates, any rere any. Però a darrere meu, de tant en tant sent el soroll de les botxines i els motors que portaren souvenir fins a Mrs. Porter a la primavera. Oh, la lluna! Es reflectia radiant a Mrs. Porter i la seva filla. Elles es rentaven els peus amb aigua de soda. Què vol dir amb això? La rata proporciona la imatge perfecta per a la decadència que està passant a la societat. Volia transmetre la sensació d'estar enquillat i sense esperança del món modern. Vull que se sàpiga que el Tàmesi i Londres ja no són el meravellós lloc bonic que alguns poetes han fet que sigui. Ara hi ha escombraries i cadàvers. On diu: «Oh, c'est joie d'enfant chantant dans la coupole». Això prové d'un treball de Paul Verlaine sobre Parsifal, que ha de resistir tota mena de tentacions sexuals per a poder beure del Sant Grial. Aquesta línia simbolitza irònicament el fet que la gent moderna sempre cedeix a la tentació. No tenen resistència ni dignitat, i aquesta és una de les raons per les que el món ha estat arruïnat. Tuit, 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 gec, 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 tan brutalment forçada, tareu.
El món modern, amb els seus rius bruts i contaminats, no és un lloc per una cançó bonica. Llavors, en lloc de notes engrescadores, tenim les onomatopeies, tuit-tuit i gec-gec, el lament de Filomela. Llegeixen el poema. Jo, Tiresias, vell amb els pits arrugats, a l'hora violeta, l'hora del vespre que malta, per arribar a casa i tornar al mariner del mar, a la llar. Vaig presenciar l'escena i vaig predir la resta. Els lectors han de fer seu el poema quan Tiresias observa les persones a l'hora violeta. En el moment del dia en què finalitzen la seva jornada laboral, és la ciutat qui allibera els habitants que estan presos en els seus xafers i rutines. La ciutat de Londres es converteix llavors en un desert i espera el dia següent per esclavitzar de nou a la gent. Bé, senyor Elliot, ha estat un plaer saber que estem en la mateixa ona. Ha estat meravellós passar un temps amb vostè. Ciutat irreal. Sota la boira marronosa d'un migdia d'hivern, Mister Eugènides, el mercader d'Esmirna, sense afaitar, a la butxaca plena de panses, CIF, Londres, documents a la vista, em va proposar en francès col·loquial que dinéssim al Cannon Street Hotel i passar el cap de setmana al Metropol. J'ai tant pleuré pour toi, tant prié, tant attendrir mes chants. Quan els ulls i l'esquena s'alcen de l'escriptori, quan el motor humà espera com un taxi que espera impacient. Jo, Tiresias, encara que sec, batallant entre dues vides, un home vell amb els pits arrugats de dona, puc veure l'hora violeta, l'hora del vespre que malta per arribar a casa. I torna el mariner del mar a la llar, la mecanògrafa ja a la casa a l'hora del te, desa els estris de l'esmorzar, encén el fogonet i treu menjar de llauna. De fora, enllà de la finestra, perillosament estesos els visos, aixugant-se amb els últims ratges de sol. Damunt el sofà s'acaramullen, de nites al seu llit, mitges, xoquins, camises de dormir, cotilles. Jo, Tiresias, vell de pits arrugats, vaig presenciar l'escena i vaig predir la resta. Jo també esperava el convidat previst. Thank you.
ell, el jove Froncolós arriba, empleat de la gent d'un petit negoci, a la mirada atrevida. Un no ningú, en qui la confiança encaixa com un barret de seda en un milionari de Bradford. No. No passa res. Com està l'altre? Tampoc. Està bé.
El moment ara és propici, segons li sembla. El sopar ha acabat i ella està avorrida i cansada. Intenta fer-se la seva amb carícies, que malgrat no ser refusades tampoc són desitjades. Sufocat i decidit es decideix atacar. Les mans exploren sense trobar resistència. La seva vanitat no requereix cap resposta i entén com una acceptació la indiferència d'ella. Ara ja està. Estic content que hagi acabat. I jo, Tiresias, ja havia patit abans tot això, que ha passat en aquest mateix sofà o llit. Jo, que he estat assegut a Tebes arran de la morada i he caminat entre el més bas dels morts. Atorga un últim bes condescendent i a les palpentes cerca el seu camí per l'escala fosca. Ella es gira i es mira un instant al mirall, apenas conscient de la pertença del seu amant. Pel seu cervell hi passa un pensament confús. Bé, ara ja està fet. Estic contenta que s'hagi acabat. Quan una dona preciosa cau a la follia i torna a passejar-se per l'habitació, sola, s'allisa els cabells amb un moviment automàtic i posa un disc al gramòfon. Aquesta música lliscava a prop meu sobre les aigües i al llarg de l'estrany Queen Victoria Street amunt. Oh, City, la meva ciutat,
De vegades puc sentir de vora una taverna a Lower Thames Street l'agradable plany d'una mandolina i el murmuri i el conversar d'allà dintre. On els pescadors gandulegen els migdies, on els murs de Magnus Marthyr retenen la inexplicable esplendor del jònic, blanc i daurat. El riu traspua oli i quitrà. Les gavarres suren a mercè de la marea canviant. Veles vermelles amples a sota vent es gronxen en el pal feixuc. Les barcasses arrosseguen troncs a la deriva Greenwich avall, enllà de l'illa dels gossos. Ualalaleia, ualalaleilala. Elizabeth i Leicester remant. La popa tenia forma de petxina daurada, vermella i or. Les ones efervescents s'arrissaven a les dues ribes. El vent de llebeig arrossegava corrent avall el so de les campanes. Torres blanques. Tramvies i arbres polsosos. Highbury em va parir. Richmond i Kew em van desfer. A Richmond vaig aixecar els genolls ajaguda d'escanar al fons d'una estreta canoa. Els meus peus són a Moorgate i el meu cos sota els meus peus. Després del que havia succeït, ell va plorar. Va prometre començar de ben nou. No vaig dir res. De què hauria d'estar ressentida? Els arenals de Margate no aconsegueixo lligar caps. Les ungles rompudes d'una mans brutes. La meva gent, gent humil que ja no espera res. La. Llavors vaig venir a Cartago. Cremant. Oh, senyor, tu m'alliberes. Oh, senyor, tu alliberes. Cremant. Flebes el Fenici, mort fa 15 dies. Va oblidar el crit de les gavines i la maror profunda, i les pèrdues i els guanys. Una correntia submarina va replegar els seus ossos entre xiu-xiuets. Mentre emergia i s'enfonsava, va passar per les etapes de la maduresa i la joventut entrant en el remolí. Gentil o jueu? Oh! Tu que dus el timó i mires en la direcció del vent, en recorda't d'en Flebes que un temps fou alt i atractiu com tu. Després de la llum vermella de la torxa en les cares suades, després del silenci gèlid en els jardins, després de l'agonia pels pedregars i el clan i el plany, presó i palau, i la reverberació del tro de primavera sobre muntanyes llunyanes. Aquell que vivia, ara ja és mort. Nosaltres que vivíem, ara ens estem morint. Amb un pont de paciència. Aquí no hi ha aigua, només roca. Roca i gens d'aigua, i el camí arenós. El camí serpentejant allà dalt en les muntanyes i que són muntanyes de roca sense aigua. Si hi hagués aigua ens aturaríem i beuríem. Entre les roques un no pot aturar-se ni pensar. La suor seca i els peus són dins l'arena. Si almenys hi hagués aigua entre la roca de la muntanya morta. Boca de dents corcades que no pot escopir. Aquí un no pot estar dret ni ajagut ni seure. Tan sols no hi ha silenci a les muntanyes. Només trons eixuts i estèrils sense pluja. Només rostres vermells.
sulls, que grunyen amb menys preu, des de portals de cases de fang clivellat. Si hi hagués aigua i no roca. Si hi hagués roca i també aigua. I aigua, una font, un estany entre les roques. Si només hi hagués el so de l'aigua, i la xiela, i el cant de l'herba seca. Si no el so de l'aigua damunt d'una roca, on el tord termità canta entre els pins. Drip drop, drip drop, drop drip drop. Però no hi ha aigua. Qui és el tercer que sempre camina al teu costat? Quan trec comptes, només hi som tu i jo junts. Però quan miro davant, pel camí blanc, sempre n'hi ha un altre que camina de vora teu. S'esmuny, embolicat amb una capa fosca, encaputxat no sé destriar si és home o dona. Però qui és aquest altre que va de vora teu? Què és aquest so tan alt en l'aire, murmuri de lamentacions maternals? Qui són aquestes multituds encaputxades formiguetjant per planures sense fi, ensopellant per la terra clivellada, encerclades només per l'horitzó pla? Quina ciutat és aquella que hi ha dalt de les muntanyes, que s'esquerda i regenera i rebenta en l'aire violeta? Torres que s'esbuquen. Jerusalem, Atenes, Alexandria, Viena, Londres. C'est pour toujours de cette guerre infâme. Irréals. Quand au bout du jour, le repos terminé, on va reprendre les tranchées, notre place est si utile que sans nous, on prend la pile. C'est bien fini. On en a assez, personne ne veut plus marcher. Et le cœur bien gros, comme dans un sanglot, on dit adieu au civelot. Même sans tambour, même sans trompette, on s'en va là-haut, en baissant la tête. Infâme, c'est à Craon, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés, nous sommes les sacrifiés. 8 jours de tranchées, 8 jours de souffrance, pourtant on a l'espérance que ce soir viendra la relève que nous attendons sans trêve. Soudain dans la nuit et dans le silence, on voit quelqu'un qui s'avance. C'est un officier de chasseurs à pied qui vient pour nous remplacer. Doucement dans l'ombre, sous la pluie qui tombe, les petits chasseurs vont chercher leur tombe. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu toutes les femmes. C'est bien fini, c'est pour toujours de cette guerre infâme. C'est à Craon, sur le plateau, qu'on doit laisser sa peau. Car nous sommes tous condamnés. Nous sommes les sacrifiés. Le malheureux noir sur le grand boulevard. Una dona estirà la seva llarga cabellera negra i d'aquelles cordes en va treure una delicada música. I ratapinyades en rostres d'infant dins la llum violeta xiulaven i batien les ales. I es precipitaven cap per avall per la paret mascarada i en l'aire capgirades s'albiraven torres, tocant campanes evocadores que anunciaven les hores i veus cantant de dins cisternes buides i pous eixuts.
En aquest forat putrefacte entre les muntanyes, a la llum pàl·lida de la lluna, l'herba canta, sobre tombes esfondrades, al voltant de la capella. La capella és buida, només és la casa del vent. No té finestres i la porta batega. Els ossos secs no poden fer mai mal a ningú. Només un gall tret damunt la iga. Qui-qui-qui, qui-qui-qui, en el resplendor d'un llamp. Després, una ràfaga humida porta la pluja. Ganga estava enfonsada i les fulles macilentes esperaven la pluja, mentre els núvols negrosos s'acumulaven en la llunyania, sobre Himavant. La ungla es va prostrar, es va vinclar en silenci. Llavors va parlar el tro. Data, cantonat, amic meu, la sang s'ha fregat el cor. L'esfereïdor de gosaria d'un moment d'ensorrament, que una era de prudència no pot rectificar. Per això, i només això hem existit, fet que no consta en els nostres obituaris, ni en els records teixits per la bombolenta aranya, ni sota els segells romputs pel notari magre, en les nostres cambres buides. Da, da, ja, da. He sentit la clau girar dins el pany, rodant només una vegada. Pensem en la clau, cadascú en la seva presó. Pensant en la clau, cadascú confirma en una presó. Només enfosquetjar, rumors eteris fan per un moment reviscolar un coriolà abatut. Da, d'enllata, la barca respongué alegrement a la mà esperta a la bola i al vent. La mà anava plana. El teu cor hauria respost alegrement en ser convidat, bategant, sumís, a les mans que governessin. Em vaig asseure a la riba, pescant, en l'àrida planura darrere meu. Almenys podré posar les meves terres en ordre. Poi sa scorsi nel fuoco c'è griafina, quando fia un ticcetto. Ornata, ornata, le prens da chitanì alla tua volì. Amb aquests fragments he apuntalat les meves runes. Aleshores m'ocuparé de satisfer-te. Geronimus torna a estar boig. Data, Dayatvan, Danyata. Shanti, Shanti, Shanti. On the kindness of strangers I've come to depend. For a shoulder to lean, or a hand to lend. This world is too hard, and I have someone break my fall. Nothing at all, nothing
for which one just cannot atone. Nothing at all, nothing at all. There's a price we pay for the places we lay.